Hola, sóc en Joan Manel. Collir, cercar, caçar, plegar, bolets... Digue-li com vulguis, però és una gran passió per moltíssima gent. Ara bé, atenció, perquè el bosc és un ecosistema complex. Per tant, hem d'anar amb molt de respecte. El 76% de la propietat del bosc és privada. Per tant, fa falta permís per caçar, buscar qualsevol cosa. Molts propietaris vetllen pel manteniment, per la conservació de tots aquests espais naturals del bosc. És per això que fa falta i requereix el seu permís quan nosaltres anem a plegar tant bolets com molsa, com herbes remeieres. Per tot això fa falta el seu permís. I recordeu, a molts espais està prohibida completament la recol·lecció dels elements naturals. Podem aplegar castanyes, bolets, fruits diversos, herbes remeieres, però sempre només aquelles que coneguem molt bé, per poder evitar intoxicacions, per vetllar per la nostra pròpia salut i també per respectar el funcionament del sistema natural. I tingues present, abans d'anar al bosc, consulta el web espaisnaturals.cat i allà trobaràs les recomanacions i les normatives de cada espai natural. Per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible, ajudi a mantenir l'equilibri natural i tu t'ho passis molt bé.